Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a la tertúlia futbolera del dilluns 28 de febrer. Ahir acaba el partit del Barça. Josep Maria, com estàs? Bon dia. Acaba just... Tu hi vas anar, eh? Sí. Hi vas anar. Com estem, Fèlix? Bon dia. Vicenç. Pensaves que no vindria, eh? Vicenç. No, Vicenç. El Vicenç també va anar, eh? També va anar, sí, també va anar. Va anar a Vila Real. Però t'hem equivocat. Va anar a Vila Real, en parlem. Però ahir acaba el partit i 5, pam, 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 pip, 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 5 missatges de WhatsApp, de col·legues de diferents llocs. A veure si demà dius alguna cosa positiva, no? Avui t'ha agradat alguna cosa, no? No siguis tan crític, no? Escolta'm, xou de Pedri. I Dembélé, que és el millor, però no el fem jugar, aquesta és una altra. Però bé, portem 3 partits, vam marcant 4 gols. Tampoc no exagerem, tampoc no exagerem. Però sí que, com a mínim, veus una cosa. I després, el trident d'or d'aquest aquí. El trident d'or del futur. Araujo, Pedri, Gavi. Trident d'or del futur. I a partir d'aquí, senyors, com ho vau veure? Mira, jo, com que vaig estar allà... Tu hi vas anar, eh? Sí. Per cert, molt d'ambient, eh? Molt d'ambient. No ens queixarem, no ens queixarem de l'afició... el que està aguantant i animant. Anima molt la gent ara, està molt, molt ambientada. Sí, la grada jove aquella fa molt d'ambient. Sí. I la gràcia ha sigut ara que ara el Xavi té talentés. Sí. Que és el que no teníem i és el que et fa disfrutar. Mira. És que per mi, i en cap d'allí, el Des va fer un partidàs, cosa que el Des sempre tothom el tenia una miqueta així. I el lateral canviat. I ha canviat. No és que sigui un lateral que diguis top, però bé, ahir, però va complir. La diferència va ser això del Pedri, perquè es va passar sobre els altres, però ahir tot l'equip, per mi, no puc dir aquest, ni l'altre, inclús el Torres, que la gent li té l'ull posat, i és un tio, deixa estar, que ell fa la seva feineta. No. Déu-n'hi duret. El dia que aquest nano li entra la pilota ja en parlarem, però Déu-n'hi duret. Jo ahir, el Barça per mi va fer un bon partit, tots els jugadors. Jo va fer un partit tot, correcte. Un partit maco. Va fer un partit correcte per mi, un partit correcte, contra un equip que estava pensant en València, ara, també tinguem bueno, clar. Bueno, tu ara ja sembles que és de Madrid. No, escolta, el Nàpoli... Home, però és veritat o no és veritat, això? El què? Vale, però... És veritat o no? Perquè tenia 9 canvis, cuidado, eh? I el tercer, quart i cinquè... Fer 4 gols al Nàpoli, perquè el Nàpoli és perquè són una banda. Què collons una banda? L'Atlètic de Madrid era una banda i en fotre 4, també. Josep Maria, el Joan t'ha dit quan entris que apretis, però no que l'apretis a mi, eh? No, m'agrada que apreti el que vulgui. Escolta, punt número 1. Està molt bé que contrastis les opinions. Primer punt. Sí, segon punt. Jo no accepto la més mínima lliçó de barcelonisme de ningú. Potser del Gamper l'acceptaria. De ningú. O sigui, el tio més barcelonista del món, potser m'empatarà, però no em guanyarà. Punt número 1. A partir d'aquí, jo entenc que hi ha moltes ganes entre el barcelonisme. Tenim moltes ganes d'agafar-nos i de ser eufòrics i de veure... I hi ha coses positives, evidentment, perquè pitjor no podíem estar. Hi ha coses positives, evidentment. Però tampoc ara no, quan surti a la porta, dir aquest és el Barça que volem. No. Falten 17.000 quilòmetres per arribar a ser el que érem. Sí, i anem en un camí una mica millor. D'acord. Que els fitxatges estan donant resultat. A mi el Torres no m'agrada. Bueno, ara, a l'Aubameyang, per exemple, que pensava que era un home que estaria molt més acabat. I és un tio que juga, i a més és intel·ligent jugant a futbol. Sí. Independentment dels gols. Se sap col·locar bon fa bons moviments. Un bon fitxatge. Vull dir, en definitiva, que hi ha coses evidentment positives, perquè pitjor podem estar. Ara estem al nivell que estem, eh? Estem al nivell que estem, que és un nivell Europa League, i ens falta pujar. Però anem a un bon camí. A partir d'aquí, senyors, la discussió seva. No, exemple, dius el tema del Ferran. El tema del Ferran encara li acaba consolidar-se, però altres davanters... Altres davanters que els dona 5 minutets, 10 minutets, ells, pam, aprofiten l'oportunitat. I cada partit xuquen. Digue-li el cas del De Jong o qui sigui, però ells goita golet i el cap. Sí, bueno, deixa estar. Els altres no. La gràcia és aquesta, que ara hi ha competència al davant. No, és que... Va sortir el Memphis, va fer gol, i també el rato que va jugar ho va fer bé. És a dir que... I el Dembélé, Joan Maria, i Dembélé. I Dembélé. És que és el millor. Xiulets que es van sentir per la televisió, eh? Però per què? Jo no xiulo. Però es va xiular bastant, eh? Encara hi ha gent que no li perdona amb el Dembélé tot el que ha fet. I el gol que va fer d'allà on estava, la gent va reaccionar.
Hòstia. El gol se'l menja el porter. El Barça, va fer un gol. No, però l'Alava li va tirar l'altre. Bueno, però vull dir, però també... El teu pal, aquell gol no te'l poden fotre. La veritat és que ha de cobrir el primer pal, que sí. Aquest xuta molt fort i molt curtat. Sí, xuta molt fort, però... Mira, no se l'espera. Ja s'està estirant avant. Mira, Fèlix, mira tot. És no, si ja l'he vist, espectacular. No, jo no dic que no sigui... És un míssil. És que, a més a més, el defensa, que després ho explica, diu, jo li, clar, li vaig intentar deixar l'espai obert perquè li quedés opció per centrar màxim, però clar, ell diu, com que xuta amb les dues cames, igual. És aquí on anava jo, aquest tio, xuta amb les dues cames. És un superclasse. A veure si ens ho posem al caparró. Dembélé és un superclasse, i si el respecten les lesions, el tio se centra, és un superclasse, i hauríem de fer el possible per renovar-lo. Jo no et dic que comencem a tirar la casa per la finestra, ja la tirarem en Haaland, perquè en Haaland sí que ho tirarem tot, vendrem l'estadi per portar-lo. Però, escolta, tens Dembélé, després del que t'ha costat, jo penso que encara hi ha una història per escriure amb el tema Dembélé. Perquè, a més, si l'equip ara va bé, si ell se sent còmode dins l'equip, si el Xavi el sap, del protagonisme, fixa't que els jugadors tots van anar-lo a abraçar ràpid, vull dir, allà ningú, a la plantilla ningú xiula perquè saben que és el millor, vull dir que encara hi ha història amb Dembélé, i si aquest tio no es lesiona, és un superclau. Tu imagina't una davantera Dembélé, Aubameyang, i a la dama per allà, i que et vingués un crac al davant, home, tu... Tindries dos cracs, I fa una bona jugada amb el Frank de Jong, Frank de Jong allà, que és el primer que l'abraça. La plantilla, ets com ets, però ets... Això, amb un vestidor, ja el que és un tarambana, però és un crac, dius, gol, aquest que no me'l toquin. Tu te l'esperaves el que estigués a la banqueta, el Frank de Jong, d'inici ahir? Home, jo no. Sorprèn. Jo no. Sorprèn. Bueno, però una mica de rotació tampoc. No, o sigui, ja es parlava pel dematí, que estaria a la banqueta. Està bé, pot fer rotacions, o és que pot fer-li... Ara ho té bé per fer rotacions. No, no, sí. El que em va més fluixat per mi encara ahir va ser el Gavi. Dintre el que cap dels... Potser va estar una mica desubicat en aquella posició, però bé, però... I va una miqueta revolucionat, hi ha moments que va una miqueta... Però bueno, ja et dic, ahir, jo per mi... Tot l'equip... I els gols que li marqueu al porter de la selecció espanyola, el porter de Bilbao, està considerat el més bo del nostre país. Doncs sí, 4 gols, i si li vol porter, el millor porter d'Espanya, doncs som els reis del bambú. Ja està, vull dir que no... Que el tercer, quart i cinquè, un el fot el 75, l'altre el 90 i l'altre el 92. Els partits duren 90 minuts. No, sí, i hasta 98. I 96. Ja no dic que... Afluixeu, que el que has dit tu és veritat, que són 9, Ja veuràs l'alineació del divendres, o sigui, del dijous, a veure si és la mateixa de vosaltres. Home, és normal. Ho recordo que el Madrid també marca les segones parts i perquè ja ho vens demà, I perquè ja ho vens demà. Contra el Rayo. I menys mal, i menys mal. Saps quina és la ràbia? Que guanyaran la Lliga caminant. I menys mal, Guanyaran la Lliga caminant, si m'ho deies. No pots quedar... Tu ets del Madrid i veus el partit contra el Rayo i no pots quedar content. I és que jo... Bueno, jo i els... A la penya on estàveu. Estàvem tots igual. Si ara estéssiu 8 punts del Barça en aquests moments... Hi hauria lliga. Hi hauria lliga. El Madrid i el Sevilla s'han escapat de molts punts, ja. El Sevilla... Sí, jo el Sevilla ho veig. El Sevilla jo crec que se'l pot atrapar. Amb el Sevilla, si ara agafes una bona línia, amb el Sevilla se'l pot atrapar. Però, clar, està molt lluny. És que és una llàstima. No haver lluitat aquesta lliga, lluitar-la, i després pot passar el que passi, però clar. Perquè més quan veus aquest Madrid. Això, Courtois torna a ser el millor camp del Rayo. I l'entrenador aquest del Madrid no fot canvi res, Li costa canviar, li costa canviar. Tu estàs veient el partit, i al minut 60 o 65 ja comences a dir ara tindria de sortir aquest. I veus que surt, però surt al minut 83, 87. Sí, no. Què hem de fer? Cada entrenador té la seva manera de fer. No, sí, però bueno, s'està veient, que després arriben els partits justets. Refia d'aquests i prou. Ja està. Contra el PSG, creieu que té opcions de remuntar al Madrid? Tal com està el Madrid ara, no, però és que aquest PSG tampoc et dona molta confiança. És un partit com el de l'anada, jo ho veig encara a l'eliminatori igual que... No has desgavellat un 2-0, te'l poden fer. Recordem que... Si ells estan aquell dia... Havíem apostat per l'empat, al final es va guanyar 1-0 el PSG, però encara està... Una altra cosa, que això no tenim ni que...
un Madrid que es tiri enrere, sí, però, quan però... el Madrid i el Barça no saben defendre. No, però sempre ha passat el mateix. Jo penso que és l'únic que podia fer el Madrid en aquells moments. O sigui, és l'únic que va poder fer, és que no li donava per més, és que no li donava per més, ni físicament, ni a nivell de rima. Si no, i mira que el PSG no és el millor equip d'Europa en absolut, però hi havia una superioritat, es va veure una superioritat clara durant tot el partit, i a veure com va fer el que va poder, intentar-se defensar que... com podia, com una, quan un equip petit va al camp d'un equip gran, que es defensa com pot, fins que al final doncs acaba caient el gol. La diferència és que qui estàs allà davant, si un moment determinat es diu, bueno, va tu, va, fotem aquí, anem una miqueta, fem alguna cosa, et soluciona el partit. Sí, el que passa és l'avantatge que té. El que passa és que si juguen tots tres, o sigui, Messi, Neymar i Mbappé, cap dels tres defensa. No. I això és un desequilibri. Jo Messi menys, I això és un desequilibri importantíssim. Vaig veure el partit un rato, vaig veure un moment al PSG ahir, vaig veure el Messi per allà caminant, i jo pensava que aquest de París deu estar negre. Aquí estàvem acostumats a veure... I la segona part no van fotre... I aquí li perdonàveu tot. Sí, però bé, vaig saber el que et faria. Deies... tenim Dembélé, Aubameyang, Adama, Memphis, Torres, De Jong, Abde i el Ansu Fati, que encara està lesionat. O sigui, imagina't tu, tot això són davanters. Tot això són davanters. Però juguen al B, ja no l'Abde. I... està bé, però al moment donat el pots acabar a fer un gol, per cert, que no et deixis el juglar. Doncs. Sí, ara t'anava a dir, no et deixis el juglar. Jo el juglar. A més, vull dir, el que deies tu, podem fer tres alineacions diferents. I després al mig del camp tens Busquets, De Jong, Pedri, Gavi, Nico... A darrere és on la cosa patina, però bé, això és el que haurem de fer, fitxar dos laterals, un central... Jo al mig del camp potser fitxaria, estic pensant l'any que ve. Jo un pànser d'aquells tios, un perfil canter, d'aquells tios que en un moment donat et saben corregir, jo potser... Tots aquests bitxos que has dit, tots aquests nanos poden jugar a la mig camp, tindrem un mig camp de collo de mico, ja t'ho dic jo. El mig camp, bé, jo al mig camp no fitxaria ningú, per què et dic. Per cert, no ens vam queixar de la gespa, nosaltres, com alguns. Escolta, i mira que la gespa estava fotuda, Qui no va queixar? Sí. El de Madrid? L'entrador no. Però els jugadors van queixar, Es van queixar, que ho vaig sentir. Va ser, però els altres no. Fotem, I Casemiro? O sigui, Casemiro... No, no, o sigui, Li perdonen carta blanca, totes. Carta blanca. No? Carta blanca, què? Toca la pilota. Toca la pilota, diu. I parleu vosaltres que us tenien de forçar a Piqué? Quan? Que li perdona la segona quan l'enganxa? No fotem, home, no fotem. No és el mateix. No fotem. No és el mateix. Estirar una camiseta. No és el mateix. Estirar la camiseta. On te se'n anava? A trencar cames. On te se'n anava? On te se'n anava? Si és un trencar cames, aquest paio. Sí, un trencar cames. Si toca la pilota. Sempre toca la pilota. Sempre fa gins. T'ensenyo la foto del Rayo Vallecano, aquell tampoc ho dius. Qui del Rayo Vallecano? T'ensenyo la foto. De quina foto vols? Ah, és que aquesta me la van enviar després de lo de... Quina foto? Hi ha una foto del Rayo Vallecano que el... El Mendy, ja us l'ensenyaré després, el Mendy, és que l'enganxa per aquí. I aquella ni se'n parla. No, jo l'he vist, jo, això. Jo t'ho dic que sí, que hi ha dies que el Casemiro ha d'estar expulsat, perfecte. Però tampoc vingueu que ahir us perdonen el Piqué. Per mi era una expulsió com una casa i el Piqué també ve d'anar al carrer. Perquè les carències del Piqué, quan se'l passa qualsevol que corre una mica... Els que han de parlar són els aficionats dels equips més petits que us beneficien tant a un equip com a l'altre. Sí, ahir realment l'àrbitre us va perjudicar, Si no és per l'àrbitre, igual... Si vols entrar al partit, a quant? Amb l'Espanyol? Sí, podem entrar. Devies anar a dinar abans d'anar a veure el partit, Perquè si no se't fot el dinar... Sí que hi va anar. A quarts, per qui va anar? Perquè el Vicenç va anar a Vila-real. Vaig fer els 218 quilòmetres... Amb la penya de Vila-franca, correcte. Correcte, amb la gent de Sant Sadurní. I a quarts d'una m'envia una foto d'una paella, que dic, caram, no quarts d'una, clar, perquè el partit era les dues. Dic, caram, ja ho teníem tot preparat. Dic, serà el millor del dia, això. I ell, amb unes altres famílies, unes famílies vilafranquines, allà fent-se la paella, dic, serà el millor del dia, Vicenç. Comença el partit, dic, a veure com van, allò que estaves fent altres coses, però res, a les 12:05 ja. Dic, carai, dos. En 20 minuts. Dic, carai, dos, ja us han emmarcat. I em diu, ara remuntarem. I dic, sí, ja ho veig. Déu-n'hi-do, no? I del Villarreal no estem parlant, que ha agafat una dinàmica... Bé fort. No, el tema dels... Va, vaig a parlar-ho. A veure, si vas, si no ho parlo jo malament. Ahir ja vas començar a agafar el tiquet per anar a segona divisió un altre cop. El tiquet de segona divisió va anar a fer. I resa que el diumenge jugueu amb el Getafe. Vaig a parlar jo. Sí, ara parlarà. Ara deixa'm parlar a mi. Diumenge, quan parleu amb el Getafe... Amb el Gitanillo que deia el Ramon, oi? Sí, el que sigui. Quan parleu amb el Getafe,
Aquest entrenador dura menys que un xupa-xupa a la porta d'un col·legi. Home, la veritat és que li queden ara... Ara li queden, però dos telediaris li queden. Sí. I si és que li queden, Però jo crec que portem 3 punts. Portem 3 punts de 27. No hem guanyat el 2022. 3 de 27 3 és 3 fort, No, 3 de 21, perdó. 3 de 20, 7 partits, vale, 21. 3 de 20... També és fort. 7, 21. Llavors, ens anem a Villarreal. Vam començar aquí a la rua. Nosaltres sí que la vam fer, la rua de Carnaval. No sé si anàvem d'Arlequí o anàvem de Xai, perquè la veritat és que la cosida va ser important, i en 20 minuts, com dius, ens marcaven dos gols, nosaltres, tots allà dalt, la Gavi allà dalt, que m'havien parlat molt malament. Home, la veritat és que no es veu gens bé el futbol. No es veu, no, no aquelles imatges que em vas passar, dic, hi ha un travesser bastant important amb uns vidres, sort que la reixa del costat... No és un camp encara, de primera divisió. No és un camp de primera divisió, ni molt menys. És la tercera vegada que vaig al camp de la Ceràmica. Sí, jo he anat un cop, i el cop que hi vaig anar-hi fa anys, no hi era jo, I es veia encara... Això es va fer quan va entrar la Champions. Quan va entrar la Champions van tenir que fer per l'equip visitant, perquè no, quan vinguessin els anglesos i companyia. Doncs dimarts jugava contra el Villarreal, contra la Juventus. Va jugar, que van pensar, de molt bon partit, també me'l vaig mirar. I vaig pensar, ai, vindran cansats, hauran de fer canvis. Collons, sort que anaven cansats, en 20 minuts 2-0, i al minut 45 el 3-0, que vam pensar a veure si la segona part podem, doncs abans d'acabar el primer temps, ens marquen aquest tercer gol, que, bueno, un desastre. Però una dinàmica comença a ser una mica perillosa, El que sí que et diré també amb l'arbitratge, al minut, quan ja havíem fet tots els canvis al Villarreal, al minut 82, el porter del Villarreal surt a fora i toca amb unes mans claríssimes fora. No, s'apoya. Bueno, però si van allà... La vaig veure la jugada. Home, per favor, allò ha de ser una vermella com una catedral. Cau, bueno. O cau. O fora l'àrea que surt un porter que ja no pot sortir i la toca amb la mà, per molt que la tingui pujada, però també innocents de nosaltres, que seguim la jugada i la tirem als núvols, quan l'haguéssim pogut parar, i llavors fiques en un conflicte amb el del VAR i amb l'àrbitre, perquè llavors s'ho han de mirar de veritat. Allò sí que no haguéssim fet res més. Un o dos gols poder haguéssim pogut marcar, perquè al no tenir canvis tenia que haver jugat un jugador a la porteria del Villarreal. No pot ser cap canvi, qui juga? I si juga relatiu... Ah, que haguéssim fet algun gol, en 10 minuts, suposo, sense porter, alguna cosa, no? Haguéssim xutat. No sé. No, aneu ben encaminats, Berni. Oh, el que diu ell, el Villarreal està ara en un moment de forma esplèndid. Exacte, el Villarreal que està, el que ha dit ell, a la Champions. Només dir-te, i era Meipina, Pino, va marcar un pòquer de gols, 4 gols, al minut 62 el canvia. Sort que el va canviar, perquè bueno, va fer 6. Va canviar per picar de mà la gent. Però això fa el minut 88, però no, 62. Bueno, però està bé. Home, pels quatre llocs hi haurà lluita. Torna d'allí, torna d'allí. Teniu el Villarreal allà lluitant amb vosaltres. L'Atlètic de Madrid sembla que no, també ha agafat... L'Atlètic de Madrid va guanyant els seus partits, els va guanyant. Home, aviam, el normal per mi seria vosaltres, després Sevilla, Barça, Atlético. Per mi seria el més normal que passés. Sí. I el Barça, si agafa ara una bona dinàmica, pot quedar segon perfectament. Però bé, no es pot dir res, perquè és el que dius tu, el Betis, Villarreal. Si ahir l'Atlètic li hagués donat, o sigui, li hagués donat per guanyar, també es posava a la lluita, és a dir, és que això està bastant apretat, bastant apretat. Però en qualsevol cas, el derbi de Rússia serà... volia que guanyessi vosaltres, i us va bé que tu guanyés el derbi del Sevilla. Més igual, ja no em preocuparé per si el Barça ha de quedar entre els quatre primers, punt, és igual que guanyi o deixi de guanyar. A mi em sorprèn els comentaris que em feien pel mòbil del Villarreal espanyol, com volem dir, sort que heu perdut, doncs jo crec que pel Barça hauria sigut molt bo que l'Espanyol hagués puntuat a... No, jo no et vaig dir sort. No, vosaltres. Ah, vale. Altres comentaris que he llegit. No, però si ja m'haig de començar a preocupar. El Villarreal és un rival pel Barça claríssim, però claríssim. La sort que tenen és que em sembla que ve aquí, el Villarreal. Aquí, a on? Bueno, ara al Barça tenim uns quants parells de partits que macos, tenim a Camp de l'Elche, després ens ve l'Osasuna, tenim el partit pendent del Rayo, que et pots posar tercer, si guanyes amb el Rayo et poses tercer. Si guanyem a Camp de l'Elche i tot això... Tu dius de l'Espanyol, però jo veig un Rayo encara més tocat, veig un Mallorca encara més enfonsat que nosaltres. I no ha jugat tan malament. Però comenceu a mirar cap a baix, ja. Home, sempre has de mirar, però jo veig que... Tot i que es desperta el Llevant, que és el pròxim desplaçament de l'Espanyol, després que vingui el Getafe, anem a Llevant. A Llevant. I el Llevant s'està despertant. Tot i que està enfonsat, ja comença a escurçar la distància. Que aquest de baix, com riu... I a l'Alavés també està bastant...
La classificació no és per recordar-la, vosaltres 60 punts, després tenim el Sevilla amb 50, el 54, té que des la pilota aquí, 54 el Sevilla, trec les ulleres, 46 el Betis i 45 Barça i Atlético, i si nosaltres guanyem el Rayo ens posem davant. I el Villarreal a un punt vostre. I el Villarreal que està a un punt nostre, sí senyor. I aleshores, el que deies de partits, la setmana que ve, nosaltres... Bé, abans tenim Copa, tenim dues eliminatòries. Tenim el València Atlètic i el Betis Rayo, amb 2-1 a fora del Betis. Jo el Betis el veig ja una mica... Jo crec que el Betis el veig a la final, jo. Sí. Perquè el Rayo sí que és veritat que porta, em sembla, són 4 partits perdent. Jo veig un Betis Atlètic. Jo crec que l'Atlètic amb el València... Aquest València Atlètic serà de traca i mocador. Sí, sí, serà de traca. Serà de traca i mocador. Serà de traca i mocador. I el partit d'anada hi va haver molt de... Però com ho veieu? O sigui, per quina final apostaríeu? Jo vaig donar com a favorit a l'Atlètic, però el València no el descarto per res ara. Sí, però aleshores sí que hagués de dir... València-Betis... València-Betis, té més números ara. Tu també? Jo també. Josep Maria. És que és xunguillo. Jo, els del Bilbao ahir no em van desagradar, faltant els dos germans aquells. Faltant, no? No, faltaven, no. Tema, però vull dir... Ah, sí, sí. I a Camp del... Més que res, a Camp del València això ara, i el València l'altre dia contra nosaltres, tampoc no els vaig veure. Sí, però mira, l'altre dia va guanyar a Camp del Mallorca. Pot ser... Un golaç. Un golaç, exacte. El València pot ser que t'arribi a la final, ves què et dic? Aleshores tens... Perquè hi ha factor camp a casa. Perfectament pot passar. Divendres a l'AB Sevilla, reprèn la Lliga, a l'AB Sevilla, que és el segon. Dissabte a Madrid, Real Societat, i Espanyol, Getafe. Dissabte a les 4 de la tarda. Dissabte a les 4 de la tarda, és allò que deia el Joan Maria, partit que té la seva gràcia, com no guanyeu aquest partit. Elx, Barça, diumenge, a un quart de 5. I Betis a l'Atlètic de Madrid. O sigui que hi ha una jornada bastant interessant la setmana que ve. Però bueno, la Real Societat no està molt fi ara. Dembélé ha de jugar a titular sí o sí. Jo per mi és que ha de jugar a titular sí o sí, punt. O sigui, si després del que fa ahir, perquè ahir canvia la dinàmica Dembélé, perquè hi ha un moment que dius, escolta, amb 1-0 ja m'estic començant a avorrir bastant. Jo t'ho dic francament, m'estic començant a avorrir bastant. Però aleshores surt Dembélé i allà canvia tot. La gent es desperta, o sigui, fa aquell golaç, insisteixo, de crac. I a partir d'aleshores... Pedri, que estava fent un festival, i Dembélé comencen a connectar, i allò canvia completament. Estem d'acord o no? No, és que després va sortir el Memphis aquell, que dius que va tocar, la va tocar bé. Correcte. I encara ens surt el de Jon aquell, que ens fot el gol de cap, que la gent es va... Bueno, jo em fart de riure. Que el Memphis també ja entres en una dinàmica, ja. Entres en la dinàmica. I Memphis i Aubameyang poden coincidir, poden ser dos bastant complementaris, aquests dos. Digues, deies. També, no, però vull dir, ara el Memphis aquest, a veure tot això que es volen testar ara, es veu les orelles, al principi era això que anava d'estrelleta, i ara ja s'ha acabat això, eh? S'ha de compartir. Ara ho has de compartir tot, això, eh? La davantera titular quina seria per vosaltres, en aquests moments, a dia d'avui? La davantera titular del Barça. Aubameyang. El primer. O sigui, aquest sí. Aquest... Fixa. Jo, per mi, Dembélé, clarament, Aubameyang i Adama, que Adama, en circumstàncies normals, amb una plantilla top, Adama seria un recurs. Seria un recurs. Com deia l'Òscar Massanader, que se l'ha deixat descansar a partidets i ficar altres. Teniu moltes fitxes ara mateix davant. A mi l'Adama m'ha suspès molt. No ho pensava, allò de l'Adama. Sí, però de cara a gol és negat. Home, la potència sí. Va fer una jugada a la primera part, que va fotre aquella arrencada, que sí... Allò li surt, bueno... A la primera part, és que és Adama, en atac era Adama, perquè ells es tanquen molt bé al darrere i la primera part era Adama, perquè insisteixo, Torres no se n'anava a ningú, l'Aubameyang estava intentant buscar el seu espai i era Adama qui tant en tant et feia alguna jugada, perquè té aquesta qualitat, és un home que té aquesta qualitat, és molt potent, ho sap escoltar. I que no tens a ningú més igual a la plantilla. O sigui, fa 3 o 4 coses bé i es limita a fer-les, i en un moment donat és un tio per revolucionar partits moltes vegades. Però el Dembélé també de vegades fa aquest... xorrades que dius que es fot la pitjoliu... Em sorpreneu molt perquè queden pocs minuts i hem de parlar de l'Europa League, que no en parleu. Si vau jugar contra el Nàpols... Ja ho ha dit, el Nàpols. Ja ho he dit, ja ho he dit, ja està. Ara el Galatasaray. I llavors el de la Champions. Llavors el tema Champions. Perdó, qui ens ha tocat ara? El Galatasaray. Amb aquesta copa? Galatasaray. 13è a la Lliga Turca. El 13è. I juga el nostre perro. 13è, eh? O sigui, no primer, segon, tercer, quart, cinquè, sisè, setè, vuitè, novè, desè, onzè, dotzè...
13è de la Lliga Turca, que dius el Galatasaray, també Déu-n'hi-do. Deuen ser 15, perquè a Turquia no crec que hi hagi més que 15. Déu-n'hi-do. Però és un dia per fer rotacions. O sigui, que faci les rotacions a la competició aquesta i que la Lliga jugui amb els bons. I juga el nostre amic l'Artur Durant. A l'Art de Durant, tu. A l'Art de Durant juguem. No el fan ni jugar. No, no, mitjana d'edat 35 anys. Vull dir, aquests 35 anys. El Piqué sembrà un xaval. Aquí heu de golejar, aquí heu de fer de 4 en 4, però gols a gols. Home, acostumats a fer-ho de 4 en 4. Llavors, parlant de la Champions, perquè sabeu com que amb el tipus de la guerra, doncs no jugarà a Rússia a la final. Es deia que jugaria poder a Wembley i al final es juga a Saint-Denis, a París. On s'ha jugat? On es juga? A París. A Saint-Denis, París. I? Todo dicho. Per cert, todo dicho. Qui ha entrat aquí? La teniu més a propera. Sí, la teniu més a propera. Per cert, qui ha entrat aquí? Qui ha entrat? El Degà, que empata a casa amb la Pobla Mafumet, cosa que pot passar. Però va ser un partit amb espès i menut, no? Sí, vaig estar allà. Doncs una expulsió d'Eric Via. O sigui, es vam quedar amb 10, es vam quedar amb 10. Sí, cap als minuts 70. Llavors també van expulsar el nostre entrenador, gràcies al Linier, que va voler fer el paperet. I també l'utiller nostre, també va haver diverses expulsions i es va caldejar al final els últims minuts. Sort que vam poder aguantar el resultat i 0-0. No sabem marcar, però com a mínim suma un puntet. El Vilafranca és com l'Espanyol, jo el comparo una mica. Des del novembre que no guanya. Des del novembre que no guanya. Nosaltres des del 31 de desembre. Però vull dir, sort que té una bona renta de punts. Vau veure el Chelsea-Liverpool, la final de la Copa de la Lliga? No. Partit brutal, molt divertit, a més molt divertit, brutal. Van acabar 0-0 i van anar als penals, hauríem pogut quedar 3-3 tranquil·lament. I falla el Kepa. El Mendy, que era el porter del Chelsea, que fa un partidàs espectacular, i aquells atacs d'entrenador. Va al Tuchel i el canvia un minut abans per la tanda de penals. Es van picar 21 penals. 21 penals, tots marcats. O sigui, tots marcats. Espectacular. I l'últim ja era porter contra porter. Tira el porter del Liverpool, que havia estat davanter fins a ser juvenil, i el pica espectacularment, i el Kepa l'envia als núvols. Però és que abans de picar-lo, ja ves, Déu-n'hi-do, eh? Dius, el destí a vegades és cruel. El destí a vegades és cruel. Pobre, no en va veure ni un, amb quina classe els van picar tots. Però 21 penals, tu. Espectacular. Difícil, això. Però són aquelles coses que dius, havies de canviar-lo. És avantatgista, dir-ho després. Però dius, havies de canviar-lo. Quan Mendy, insisteixo, el porter del Chelsea va fer unes passes espectaculars. Tu vas veure el partit. Jo vaig veure un tros. Un tros sí que el vaig veure. Per cert, allò que dèiem de que, Déu-n'hi-do, les sancionetes de la FIFA amb la situació que hi ha, FIFA i UEFA, de FIFA i UEFA no et pots esperar res. Això ja per començar. No, ja ho dius. Dius, no podreu portar el nom oficial, no tocarem l'himne, jugareu en camp neutral, colda. No jugueu i punt. S'ha acabat. No jugueu i punt. Què seria? Seria el normal. Ara, clar, què pots esperar d'una FIFA? Què pots esperar d'una FIFA que organitza un mundial a Qatar? Que els drets humans no saben el que és. Em deixes dir una cosa? I tant, només faltaria. Vull donar les gràcies als socis de la penya dels monjos. Quants sou? M'han tornat a escollir president per 4 anys més. Molt bé, escolta'm una cosa. I heu anat? O sigui, per exemple, ara tu has sortit president de la penya madridista dels monjos. Que Déu-n'hi-do, perquè en territori Comanche, que diuen allà. Comanche, no, no. Territori Comanche. I és veritat. Home, val. Tot i que amb la penya del Barça d'allà els monjos, ens portem fenomenal. Escolta'm una cosa. Per exemple, Florentino t'enviarà allò, hombre... Senyor Fèlix, encara que sigui un d'allò. Vinga, vinga. Et torno a dir. No t'han convidat mai? No t'han convidat mai? No t'enviaran a la bosseta d'aquelles? Sempre et conviden quan hi ha... Ara no, perquè hi ha les pandèmies. De les assemblees. Les assemblees de penyes sempre et conviden. Però dic una cosa. Per les penyes era millor l'altre que aquest. La penya de Vilafranca i Comarca, em vas comentar quan serien. Sí, quan sou? 180. Déu-n'hi-do. I gràcies per les copes blanc i blanc que heu fet aquí a la ràdio, que són molt maques. Podem fer un brindis. Ni les toco, ni toco aquest color jo. No confonguis els colors. No confonguis els colors. Els colors són colors. Els colors són colors. T'has equivocat. Va. Els colors ja hi eren. Avui blaugrana, jo, aquí. L'hauràs de portar, tu. Josep Maria, una mica d'ordre. Josep Maria, Vicenç, Fèlix, moltes gràcies. Setmana que ve, vosaltres no. La setmana que ve, no. La següent. Demà més rable, però. Adéu, vagi bé. Que l'Obert encara ha d'anar a dormir avui, l'Obert.